Cap aquí, no? Diria. Aquí hi ha un tí. Cap aquí, no? Andreu, què ha passat? Molt bon, Andreu. Oh, hòstia puta. Déu-n'hi-do. Haurem d'anar recte. No. Però... Sí, mira tu, no fos cas. Vale. Hello, darkness, my old friend. Ara toca deixar-lo al costat davanter. Yes! Molt bona força. Tira, agafa-lo. Agafat. Bé. Texas Wedge. El buscarem. No. Una liada més bèstia. Molt bé, tio. Salvant el bogey. Ben tirat. Cagat, això és un cagat, tio. Com 9 forats ja. Sí, s'ha fet supercurt, hem jugat bueno, vull dir, molt bé, i es nota, Estem contents. Bueno, molt bé. Bueno, sí, més 2. Sí, però que hi ha més, Andreu, que hi ha més. Quina sort! He tocat el terra, tio. Sí, he tocat el... Ja ho he vist. M'he passat. Ostres, abans no m'ha corregut i ara m'ha corregut un pilot, tio. Com veus, Greenkeeper? No ho sé. Tant. 3 pats és el pitjor. Mission failed. We'll get them next time. M'ha faltat una mica més de força. No he esmorzat prou avui, em sap greu. El iogurt, t'ha faltat el iogurt, tio. Bogey. Quasi hole in one. El dedico a tots els subscriptors i subscriptores del canal. Per vosaltres. Yes. Déu-n'hi-do, no? Una mica topejada, no? Molt. Hòstia, santa de Déu concebut i per concebir, tio. El que marxava. Complicat pel rap, aquest tio.
Ah. Moto Pro. Boa! Boa! É que hoje vai ter festinha aqui Felicito dentro del do bueno. meu barraco. Vou te Silêncio. arrastar pro... Ah, joder. Uah. Ha caigut a l'últim moment la força. Quina llàstima. Estem baixant el nivell. Hòstia! Vai, a veure si fem una pròxima sèrie. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't. All around me are familiar faces, worn out